companys Jaume Alonso Gavilles, entenem que tothom el coneix, però farem una mica introducció amb la seva trajectòria professional. El mateix és doctor en dret i catedràtic de dret processal de la Universitat de Barcelona, especialitat en temes processals i concursal. També és llicenciat en Ciències Econòmiques i Administració d'Empreses i fou degà de l'Il·lustre Col·legi d'Advocats de Barcelona des de l'any 97 a l'any 2005. També va ser president del Consell de l'Advocacia Catalana des del 99 al 2000 i president de la Federació Europea de Col·legis d'Advocats el 2007 i el 2008. L'any 1999 va ser nomenat vicepresident del Consell General de l'Advocacia Espanyola, càrrec que va ostentar fins l'any 2005. És autor de nombroses publicacions sobre temes de dret processal, concursal i organització de la justícia. És acadèmic electe de la Reial Acadèmia de Doctors, Premi Catalunya Professional 2007 i actualment, com tots sabeu, ostenta la defensa lletrada del president Carles Puigdemont. Ell enfocarà la ponència des de tot el tema del procés en els tribunals. Bé, doncs moltes gràcies una mica a tots. Jo també hauria de fer una esmena i president Borrari. No sóc enginyer, però sí president honorari de la penya de Sant Esteve de les Rombes. Hi ha un no referèndum, hi havia un govern, un president del govern,
govern, una vicepresidenta, uns ministres, no haurà urnes, no haurà referèndum, no haurà papeletes, i resulta que no, no sé si va haver-hi, però va haver-hi urnes, paperetes, referèndum, policies, etc. No, els policies no havia, eh? Els policies de l'Aquí eren allà, el ministre ho va negar, i tenim imatges, no, són fake news, que són nostres, i bueno, alguna entitat, no? Després hem sabut que eren pacífics policies que es protegien amb la porra, però que hi havia gent d'edat avançada que anava donant cops de cap contra les porres. I llavors tornem a un estat, amb l'orgull ferit. Quin és el problema principal de tot això? El problema principal de tot això no s'ha posat de manifest alguna vegada, però convé recordar-ho, que és que el Codi Penal Espanyol, no tot allò que és il·legal és delicte. Saltar-se un semàfor és il·legal, però no permet matar trets al conductor. No tot allò que és il·legal és delicte. El Codi Penal Espanyol va contemplar tipus penal, un delicte que era convocatòria il·legal d'un referèndum. Quan estava amb el Pla Ibarretxe en perspectiva, es va crear un tipus penal i era delicte convocar un referèndum, ajudar o col·laborar de qualsevol forma a la seva organització, finançar-se de qualsevol forma, això era delicte. Aparcat el Pla Ibarretxe, el 2005 es va derogar aquests preceptes del Codi Penal i va deixar de ser delicte. Alguns ja van dir llavors, alguns valedors de novetat d'Espanya, van dir que es tenia que crear un delicte perquè no podia dir de què passarà si algun dia un Parlament de forma pacífica declara la independència. Doncs que no és delicte. Perquè com a molt del que podríem parlar és d'una desobediència, al Tribunal Constitucional que vau declarar que són anticonstitucionals. Aquí cal fer un apunt fins a la sentència del 9N del Mas i després la de l'OMS, que es produeix el que tècnicament es diu un overruling, un canvi de regles a mig partit. Desobeir el Tribunal Constitucional no és que no fos delicte, és que era un esport que tenia Federació Nacional. El Tribunal Constitucional el desobeia governs autonòmics, parlaments autonòmics, el govern central, la Fiscalia General de l'Estat, tenia diverses circulars del Fiscal General de l'Estat i ell i els senyors fiscals no hagan cas d'esta doctrina del Tribunal Constitucional amb el tema aquell de la prescripció dels Albertos i vostès el que hem fet sempre. La pròpia sala segona del Tribunal Suprem, la pròpia sala penal, tenia un acord no jurisdiccional dient això que diu el Tribunal Constitucional, nosaltres ni cal i nosaltres la nostra. És a dir, tothom podia desobeir, que era una escola, a veure qui desobeeix més el Tribunal Constitucional, i es considerava que no era delicte, entre altres coses, per una petita sutilesa, és que el Codi Penal diu desobediència de resolucions judicials, i les del Tribunal Constitucional judicials no són, perquè no forma part, petit detall, del poder judicial. Amb el 9N canvia, i llavors quan arriba aquest no referèndum que no vam viure a l'octubre, que no va existir, doncs, després d'haver dit que no es farà, que no es farà, que no es farà, ens trobem en un estat ferit que veu que no té respostes. I com que no té respostes, perquè l'única resposta que té seria la desobediència, que és discutible, en el cas de l'OMS, jo estic convençut que el Tribunal d'Estrasburg dirà que això ha estat un overruling, un canvi de regles a mig partit, i per tant que no es podria condemnar per desobediència, però el recurs que ha posat el Francesc Com davant del Constitucional com a pas previ per l'Estrasburg, allà tindrà congelat. El Tribunal Constitucional ja sabeu que és com un jugador d'aquests brasilers que tan aviat és molt lent com de cop fa un esprint que és descol·locat. Doncs en aquest cas s'ha congelat la pilota. I ja, si llavors no és delicte o com a molt és una desobediència que no comporta presó, amb gent d'aquesta, bueno, jo m'he espantat, no sé, al principi que deies a tenir que anava a donar una targeta, però dic, no, encara vincularan a mi amb gent tan violenta i que cometa els delictes, doncs és evident que alguna cosa s'ha de fer. Jo aquí hi ha una cosa que he sostingut diverses vegades, és a dir, hi ha hagut una ingerència claríssima del poder judicial sobre el Parlament, però jo crec que el principal problema que hi ha a Espanya no és un problema de separació de poders, m'explico. Sí que hi ha una contaminació claríssima. A Espanya hi ha 5.500 jutges, i la immensa majoria dels jutges que estan aquí, a Barcelona o a Cuenca, que fa la seva feina d'una forma raonable, més que correcta,
amb la penúria de mitjans que tenen. El problema el tenim a les altres instàncies judicials, que com el Consell d'Europa ve denunciant de forma reiterada cada cop més contundent des de 2013, estan viciats en origen per la politització de l'ordre que els nomena, que és el Consell de Poder Polític. Però dit això, fet aquesta politització, el Tribunal Suprem no arriba a tothom quan arriba, fan les ternes, diuen, bueno, ara toquen tres de progressista, tres de conservador i uno de progressista, però totes les que entren són, ja amb noms i cognoms molt clarament escollits. I jo no crec, i ho sostinc, contra el criteri de molts, que aquí hi hagi hagut una ingerència directa de l'executiu cap al poder judicial. Sí, hi ha hagut una ingerència no desmentida de l'executiu cap al Tribunal Constitucional, que era divendres a la tarda i estaven tots marxant cap a la sierra, oye, ven, que tenia que resoldre un recurs l'endemà. Però en el cas del poder judicial no ha calgut. No ha calgut perquè aquests jutges que han estat escollits un a un per ser membres del Tribunal Constitucional es van caure al calder de la Unitat d'Espanya quan eren petits. I per tant no cal que ningú els digui, oi, has de fer esto. Al revés, el poder judicial ha de dir quítate tu, ell li ha dit a l'executiu i al doctor, que dices, tu demuéstrame que no has hecho fraude, demuéstrame que no han robado. La prova de fet negatiu és impossible, però fi, diu, quítate tu que ja me pongo jo, que esto es serio, y ahora vamos nosotros con el poder judicial. I partint d'aquesta premissa, doncs a por ellos, tot val. És evident que no acusen de presos de malversació i rebel·lió. Hem dit, la desobediència no comporta presó. És del molt, del màxim que podríem parlar. La malversació, qualsevol que hagi tingut tractes amb l'administració sap el que costa cobrar una factura, perquè l'administració per poder gastar un euro hi ha primer un funcionari que diu que s'hauria de fer aquesta despesa, el responsable del departament que ho valida, un altre que diu si hi ha crèdit, un altre que fa la reserva del crèdit, l'interventor del departament, que ja és allò del fort, que es diu pongaré dos cuentas de sellos, que és per un particular. Abans que l'administració pugui gastar un sol euro, hi ha una quantitat de signatures, acords, paper, mig bosc encremat per poder gastar un sol euro l'administració. I per tant, la malversació és un delicte documental. La malversació és un delicte que deixa un rastre documental. I que resulta que d'Espanya tot el poden i a por ellos fem una malversació perquè entra aquí un guàrdia civil diu 4 aguas, 2 morts, 700 euros. Això hem tingut feina per traduir-ho a l'alemany. Primer traductor deia no em sembla que s'han equivocat. Que diu que no, l'altre que sí, demuéstreme que no, com vols que demostri, jo no puc demostrar que no he estat mai a Sant Esteve de les Roures. No puc demostrar qui digui que he estat que ho demostri, perquè no sé què. Ens ho prenem, a veure, si no fos tan tràgic, com s'ha dit, seria molt còmic, i algun dia riurem molt. I algun dia riurem molt, no tan llunyà com alguns pensen. És el delicte més greu que el terrorisme, més greu que l'assassinat.
Porque una rebelión es un alzamiento público y violento. Eso es la tipicidad, es que en el código belga, en todos los países, tienen un delito, es decir, la rebelión, alta traición, todos los países tienen, lógicamente, un delito que si un grupo armado entra en un parlamento y por la fuerza de roca el gobierno del parlamento, eso es delito a todo arreu. Eso es evidente que es a todo arreu. Pero es que se trata de eso. Fins no fa gaire, en termes històrics, era un delicte militar. I la tradició espanyola del segle XIX era de los pronunciamientos. Entraven a cavall, amb armes. Al segle XX han hagut dos grans rebel·lions. La primera, que es diu que és un delicte de resultado truncado, perquè si el rebel guanya, llavors no era el delicte del glorioso alzamiento. Però serà una rebel·lió. Que existia, i el segon ha estat el 23F. Diuen que va just de temps, ràpidament. Fixeu-vos una cosa, el fiscal general de l'època havia una querella ja per prevaricació, desobediència, malversació, i cap al 20 d'octubre anava dient: si el ple aquest que teniu convocat al Parlament el divendres 27 declareu la independència, us posarem una querella per rebel·lió. Si diu això, vol dir que fins al 26 no hi havia rebel·lió. I per tant la rebel·lió es comet el 27, i el 27 la rebel·lió aixeca ben poc, per ser quan els diputats es van aixecar i públicament i violentament van aplaudir, perquè és la rebel·lió. I això no és seriós, això no és seriós. Llavors resulta que quan tenen fora, envien les euroordres fora, problemes de traducció. Primera trampa, intentar marcar la corrupció. Sabeu que hi ha una llista de delictes, entre ells la corrupció, que quan es donen el jutge requerit, belga, escocès, alemany, no examina res més i llavors entreu directe, però és que la corrupció requereix un enriquiment propi o jo perquè sóc la meva amiga, el meu cosí, no? Això no s'ha donat. Llavors la rebel·lió, els alemanys dèiem el nostre problema de traducció. Llavors, efectivament, el Tribunal Suprem s'empipa molt que aquest tribunal regional, és que és un estat federal, que aquest tribunal regional no ho entès, perquè si haguéssim llegit tot el que hi ha aquí, i tots els elements, si hauria de dir tot el cas d'això, haurien entès que això sí que és una rebel·lió, i llavors pensen que estan criticant el tribunal alemany, però el cert que aquí està el tribunal de jutge d'Arena, perquè és que el sistema de l'ordre diu que el jutge alemany, el tribunal alemany, examinarà el que el jutge espanyol hi envia. I si el que el jutge espanyol hi envia no és una rebel·lió, perquè el que li envia és que es diu que a Figueres, que a Tarragona, que a no sé on, a Sant Esteve de les Roures també, va haver-hi una sèrie de desordres públics com a molt dels que serien d'autors per responsables, un que va tirar una pedra, un que va tirar una valla, diu això no és un delicte de rebel·lió. I per tant què passarà aquí? Doncs el dia 16, la setmana que ve, dimecres de la setmana que ve, tenim la vista a Brussel·les, la primera vista de les euroordres. Aquesta és la que anirà més ràpid, perquè recordeu que ja la vam tenir el novembre i es va assenyalar perquè vam demanar temps per poder fer eleccions el 4 de desembre. El 4 de desembre vam sortir moderadament optimistes de com havia anat i llavors el jutge Llarena el 5 de desembre la retira. Amb gran aplaudiment per part dels mitjans espanyols, que inteligente que la retira per el partit. I no marca tampoc perquè quiere que no detenga ni no. Bé, ara doncs veurem què és el que passa a Alemanya, a Bèlgica, però la setmana que ve el tribunal belga ja ho tenia conegut, per tant, i això de molt probablement, la setmana que ve tindrem una primera bona notícia a Bèlgica. No tenim encara calendari a Alemanya. Quan Alemanya, recordeu, va ser dia de depressió nacional quan van detenir el president Puigdemont, aquí ja sota les mans, com que Merkel és amiga nostra, que això és mentalitat de no separació de poders, i por si acaso nada, le compramos 50 avioncetes i esto en un mes ya lo tenemos. I quan van dir la corrupció no hi ha, rebel·lió no la veiem per res, doncs ara s'estan enviant papers, l'últim paper que han enviat, escolti, això de la malversació m'ho pot acreditar millor,
Y aquí digo, todavía no, porque le he pedido al ministro y todavía no me ha enviado los papeles. Ya fem el calendari, han d'arribar aquests papers allà i llavors la fiscalia farà la seva petició. Jo crec que la fiscalia sí que va dir els delictes per cortesia, es van reunir a l'AIA per cortesia amb la fiscalia, però llavors ens tocarà a nosaltres fer les nostres al·legacions i llavors tindrem una vista de data encara no generada, però que ens podem anar entre finals de maig, mitjans de juny. I en el cas dels escocesos, doncs tenim ja les vistes senyalades per finals de juliol i els primers dies d'agost, això sí que em xafarà, no podré anar a Sant Esteve a principis d'agost, però tindrem. Per tant, tenim, esperem tres resolucions i jo no sé si guanyarem per 0 a 6, és a dir, no sé si totes tres jurisdiccions diran que no a cada un dels dos delictes, però us asseguro que la justícia espanyola no guanyarà per 6 a 0. Us asseguro que tindrà algun disgust i en algun cas no descarto que la resolució pugui ser molt contundent respecte a la justícia espanyola. Per tant, tindrem alguna bona notícia d'aquí a final d'aquest curs acadèmic. I què passa això? Això reverteix el procés espanyol? No, el procés espanyol s'aplica la màxima processal que es diu sostenella i no enmendalla, no? I per tant és igual, continuaran amb el que hi ha. Però el que passa, que efectivament una vegada hi hagi una o més resolucions de fora que diguin que aquí no hi ha rebel·lió, això espero que ho diguin totes tres, i espero també que diguin que no hi ha malversació, una vegada que diguin això, la situació serà insostenible, perquè ja tindrem resolucions de Nacions Unides, d'Estrasburg, la feina que esteu fent des de Praga, des del col·lectiu Praga, doncs hi ha Amnistia Internacional, que tenim una reunió amb ells d'aquí dues o tres setmanes, i a cada dia l'opinió pública tan experta com l'opinió pública general de tota Europa està canviant com un bitxo. Per tant, això no provocarà un efecte automàtic, però l'acabarà provocant. I amb això acabo perquè ja he d'estar els 15 minuts segur. Serà això fàcil? No. Serà breu? No. Patirem? Patirem molt. Patirem molt. Però resistirem. O des de Pere II el ser de Muniós que venim patint i resistint. Per tant, jo acabo dient patirem, resistirem i guanyarem.